estic flipant, o sigui, mireu això. Acaba de sortir l'enquesta de serveis municipals que es pregunta a la ciutadania de Barcelona quina nota posa a tots els serveis que fa l'Ajuntament. Vale, doncs flipareu. Mireu, he apuntat aquí els 10 primers, és que n'hi ha molts, eh? Els bombers de l'Ajuntament de Barcelona treuen un 8,1 sobre 10, o sigui, que estan quasi excel·lent. Les biblioteques, un 7,8, són de lo milloret que hi ha a Barcelona. Centres cívics, 7,4, una passada, cursos molt bons i molt baratos. Mercats municipals, 7,4. El Mercadona no, eh? Els mercats municipals. TP, bueno, perdó, això és transports públics, 7,3. O sigui, la població de Barcelona valora amb un notable els transports públics. Metro, bus, tram... Activitats culturals, 7,2. L'enllumenat públic, o sigui, les faroles i tot això, un 7. Això és molt important perquè aquí s'han fet moltes millores en perspectiva feminista. Ja us ho explicaré en un altre vídeo perquè és superinteressant. Festes populars, un 6,9. Bueno, bueno. I ara aquí és on més estic flipant. Recollida d'escombraries, 6,9. És a dir, que a la tele, a Twitter, tots els vots pagats i tot, es queixa de que Barcelona està bruta, no recollint les escombraries. Hosti, però després fas una enquesta a la ciutadania i et posen un 6,9. És el novè servei de l'Ajuntament més ben valorat. Per tant, això demostra que, evidentment, hi ha marge de millora, o sigui, hi ha 3,1 punts que podem millorar, però també que hi ha una campanya de desprestigi i que ens estan constantment bombardejant amb que Barcelona està bruta, Barcelona és insegura, Barcelona no sé què, però després, quan preguntes a la gent, això no es correspon amb la realitat. Per això són interessants les dades, posar números, perquè si no comencem a parlar de percepcions, ens agafa aquí una histèria col·lectiva i després a la realitat no és la que sembla. I finalment, la desena és instal·lacions esportives amb un 6,7. Doncs això són les dades d'aquest 2022 de l'enquesta de serveis municipals. Si teniu curiositat per alguna altra cosa, algun altre servei, deixeu-ho comentaris.